envàs. On vas? Oh! Ets de plàstic, el groc. Carai, tu ets de metall, el groc i avall. Oh, bric de llet, el groc bast i fet. Però tu de plàstic ets, però no ets cap envàs. I si no ets cap envàs, tu on vas? Xancletes. Encara que siguis de plàstic, si no ets envàs, al groc no hi aniràs. Encara que siguis metàl·lic, si no ets envàs, al groc no hi aniràs. Si no ets un envàs, pregunta on vas. Envàs.cat. Separar bé la nostra responsabilitat. Generalitat de Catalunya. I tu què? No fas res?